presentarà la seva conferència, Ter, que us agradi. Los Panda, ple de curiositats. Los Panda és un mamífer omnívor caracteritzada pel seu pelatge blanc i negre. Los Panda és de la Xina central i el Tíbet. Descripció. Té unes extremitats de orelles, ulls i potes de color negre, mentre que el resta del seu cos és blanc. I això l'ajuda a camuflar-se en la neu i en la roca i a mantenir-se calent. El panda mesura al voltant de 1,2-1,9 metres de longitud i pesa en mitjana entre 100 i 150 quilos. Comportament. L'os panda és un animal solitari. Té major activitat en les postes de sol i marca el seu territori amb orina, olors i marques d'urpes. I això li serveix per no pelear-se entre ells. És molt bon nedador i sap trepar arbre. Alimentació. El panda és quasi herbívor, ja que el 99% de la seva dieta està formada per bambú. En diferència d'altres ossos, los panda té la habilitat d'alimentar-se assegut. I també s'alimenta d'ocells, insectes, ous i petits rosegadors. Reproducir. El temps de gestació té una durada de 5 mesos. Després que de la femella doni llum d'un a dos cries, les cries naixen totalment cegades. I té 140 grams de pes. Les cries naixen totalment blanques i a mesura que va passant el temps se van coixent el seu color natural. Extinció. Al voltant de 1.600 ossos estan en perill d'extinció. La majoria d'ossos estan en la seva hàbitat, però altres pocs estan en el zoològic. Per la destrucció de les seves hàbitats i la caça descontrolada. Curiositats dels pandas. El panda és l'espècie més amenaçada del món, ja que era considerada una espècie rara en l'antiga Xina. Més de la meitat de boscos de bambú han desaparegut de Xina des de 1974. En estat salvatge viu al voltant de 15 anys. En captivitat pot viure fins a 30 anys. Gràcies per la vostra atenció. Thank you.